amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Thank you.
Copa de GT Alpine aquesta de França. Ah. Antonio Zanini. Hòstia, sí, de ral·lis. Michel Mouton. Collons. Michel Mouton? Josep Vigas, que corria el campionat de Catalunya. Sí, thank you.
bola geganta! Ui! Thank you.
Gràcies.